Estem al carrer Hospital, a un pas de la Rambla del Raval, i curiosament trobem una botiga de Marx que està regentada per catalans. Això gairebé no queda en aquest barri, ja. Quedeu poquets. Molt poquets. És la Olga Ferrer. Estem a Ferrer Marx, carrer, com he dit, Hospital 122. Aquí ja porteu uns quants anys, però veniu del mateix barri del Raval, d'un altre lloc. Ella ens ho explicarà d'ara mateix. Doncs sí, venim d'aquí del Raval mateix, som també nascuts al Raval i tota la vida professional d'aquest negoci és del Raval. Va començar al carrer Cadena, que ara ja no existeix. El vostre pare, el vostre avi? Sí, el pare i l'avi van començar. Sobretot el pare, molt jovenet, que va ser el que va tenir l'empenta i la decisió de fer, adintrant-se en un món que per ell era desconegut a llavors, però ha sigut la seva professió i el que ens ha ensenyat a nosaltres. Molt bé. I dius, ell va ser el que va començar a potenciar el negoci, això vol dir que l'avi l'havia agafat una mica de retruc, potser? Sí, perquè l'avi ja tenia el seu i el pare era jove i tenia ganes, doncs, que també va estar amb un altre soci que després, allò que quan ets jove t'embolica i et deixa sol, però ell se'n van sortir, va tenir ganes d'aprendre i el seu orgull va dir, aquí m'hi fico. I això ho tiro endavant. I ho tiro endavant, i des de llavors. Llavors va continuar al carrer de la Cadena, fins que allò era una zona afectada per la Rambla del Raval, suposo. Sí, i el 98, i les Olimpiades, canvi de barri... No, les Olimpiades no, perdó, que era el 92, però bueno, ja el canvi de la ciutat es veia venir i volien donar-li una volta al Raval. I va ser quan li van posar el Raval, que sempre havia estat al barri xino, no? O el Distrito Quinto. Sí, el Distrito Quinto. La gent va començar a dir Raval. Sembla que amb això guanya una mica de categoria, diguem-ho, no?, amb la paraula. Sí, no de categoria, de barreja de cultures. O de barreja, també. Quina definició has fet, m'encanta. De barreja de cultures, perquè tenim molta gent aquí de molts països diferents. Tota la vida has estat aquí treballant a la botiga? Sí, hi ha èpoques que he treballat més, èpoques menys, però sempre he estat relacionada amb aquí la botiga i he ajudat i ara en aquests moments estem molt més implicats el Rafael i jo, el meu pare s'ha jubilat. Sí, el Rafael és el germà, que després el coneixerem al taller, el trobarem al taller. I llavors estem tots dos aquí. Sí, i porteu la botiga entre tots dos. Exactament, sí. Molt bé. Com ha canviat aquesta botiga des que la vas conèixer de nena fins ara? O com ha canviat el gust de la clientela a l'hora de comprar els Marx? El gust, és veritat, tot ha evolucionat molt. Llavors, la botiga ha canviat perquè abans era més... Era un taller on la gent venia dels pobles, de les rodalies, i venien a emmarcar les coses i se les emportaven després a la tarda. Venien a fer... Com venien a comprar, no? De fora i venien a comprar aquí i quan acabaven les seves compres venien a recollir els seus quadres, els seus encàrrecs. Llavors, mica en mica, de la fabricació de motllures, ens vam dedicar al detall, al client, a personalitzar més i des de tota aquesta evolució ha portat aquest tracte personal i a cuidar molt les peces que els clients ens porten per emmarcar i tenir un ampli ventall de mostres que tenim aquí que evolucionen també com les modes i com tot i anant a fires i posant al dia i això és el que ens ha portat fins aquí. Esteu molt a prop de l'escola Massana. Molt, sí. I aquí, per exemple, per la situació, heu tingut clients famosos que venien a estudiar pintura a Barcelona. Al Barceló, un temps. Sí. Venia a comprar aquí. El Pere Coll, ara. El Pere Coll, sí. El Pere Coll de fa molts anys. De fa molts anys ell va venir aquí. Diguem que ja és de la casa, fixa de la casa. I tant, que és de la casa. I tant, i amb molta amistat. I amb el pare se l'estima molt i tenim molta relació. Però artistes que han estat o han esdevingut després famosos, que s'han sentit parlar d'ells, han vingut a les èpoques d'estudiants que a nosaltres eren
nois que estudiaven i que venien a emmarcar doncs, per una feina, per un treball, i després dius, mira on han arribat, i et fa orgull, no?, de saber que han passat per la casa. Aquí teniu una dedicatòria de Lino Bart al teu pare. També, també. I, bueno, aquestes coses et fan sentir satisfacció i sobretot el que volem és el client és la persona, és el principal motor del negoci i és el que volem mimar i cuidar i sobretot que ell se senti còmode. Abans era la sala d'exposició, però ara és el taller. Sí, es va transformar i van aconseguir posar totes les mostres o totes les moldures ben col·locades i van distribuir, com tenia a baix, la cadena de muntatge. El primer que es veu al taller és tots els vidres i les fulloles per si les... Els vidres venen aquí. Sí, aquí, les planxes grans aquí darrere. Quan arriben les notes es proven primer, es tallen els vidres, les fulloles, i després anem passant i es comencen a preparar els passepartussos per anar col·locant les obres. Tot això ho teniu ordenat així, 1, 2, 3... Sí, inclús un o dos es va treballant i canviant de posició, però sempre és millor tallar el que sigui el vidre i fullola primer i després vas ja tallant els marcs a partir si n'hi ha una correcció de la fusta o del vidre. I els marcs més o menys els tenim tots col·leccionats aquí? Sí, tots estan. Les mostres que estan a la botiga, cada una porta darrere la referència i el casiller on està col·locat. Així, a l'hora de treballar és molt més ràpid i més còmode. Els trossos petits els posem així per no perdre-ho. I llavors aquí ja passem. Si les obres porten passepartús, aquí tenim els passepartussos i allà també, es tallen aquí i es preparen a mida. N'hi ha moltes formes, n'hi ha molts colors, n'hi ha de museu, n'hi ha de tots colors. Després aquí, això és la màquina per tallar. Ja poso un trosset perquè ho veieu. I et queda totalment bisellat. Bé, això per perfilar fustes toves o així. Fustes dures i grans ja tallem amb això. Llavors es col·loquen aquí i llavors es van muntant o bé amb aquesta màquina o bé amb altres, amb ensamblatge, depèn del gruix de la fusta, perquè el que fa més força és la cola. Mentre estigui ben encolat, amb flejes o el que sigui, la grapa o el clau només és aguantar mentre es seca, perquè el que fa el ferro és obrir la fusta. Per això jo sempre recomano, contra menys grapes o això, millor. El millor és la cola que ja queda impregnat com si fos un bloc. Molt bé. I aquí es munta i allí s'acaben ja de muntar i de perfilar. Anem cap allà, a veure com... Anem per aquí. Anem per aquí. Aquí tenim una fusta que ens... Era molt fàcil aixecar-la, però bueno. Molt bé, llavors per aquí, aquí està la taula on deixem els vidres i muntem i acabem de perfilar. Allí anem col·locant les coses per anar, les que estigui net i tal, per després... Tinc un marc preparat, si vols l'acabo. Sí. I així ho mirem. Pots preguntar, mentrestant. Mentrestant, home, et deixava treballar en silenci, penso que... Aquestes són les tintes xines que teníem. Una tinta xina. Tintes xines originals d'un artista, i llavors què vam fer? Que estaven marcades als anys 70 o així, i vaig fer un muntatge amb passepartussos i en tot, perquè es veiés més el que és volum. Això és la showroom, ha dit el teu germà, la showroom. Sí. La terminologia m'ha semblat perfecta, eh? Sí, és petit i aquí podem tenir una mica el raconet i una mica de mostra de les obres que podem tenir. He vist un quadre allà que m'ha agradat moltíssim. He dit, és un pintor barceloní que no va exposar mai. No és barceloní, és... Ara no sabria dir-t'ho. Vivia a Barcelona molt de temps i aquest quadre és molt maco. I té obra al Museu de Cuenca i de Toledo. És un pintor molt interessant. Què diu? Carmona. Josep Carmona. I és molt interessant. Fa un temps que no sé la pista d'ell. Igual que n'hi ha de dos pintures a baix, que d'un pintor que em va vindre l'altre dia. És amic meu, però vas morir fa 10 anys. Un pintor de l'any 80 que em fa una exposició aquí baix. Va ser curiós. Dues altres obres del Pere Coll també, i allà hi ha un quadre molt curiós perquè vosaltres vau començar, bueno, el vostre pare, al carrer de la Cadena, i allí teniu una visió del carrer de la Cadena amb la farmàcia Sastre i Marquès desapareguda per fer la Rambla del Raval, Doncs sí. Aquest quadre, no? Expliqueu-me una mica, suposo que ja el teniu una mica com una cosa allò històrica, no? Ja forma part de la casa. Record, És record de la casa, dels viatges, de portar les coses des del taller a la botiga. El vostre pare va començar al costat d'aquesta formació. No, més avall. Més avall. Sí, era al carrer i té melangia, no? I una mica de nostàlgia perquè
és el que havíem vist quan érem petits, el que hi havia, i la farmàcia encara la continua, està vigent per la neta, i sobretot perquè ens fa pena el fanal que es van endur. Se'l van endur? No, se'l van endur, no. Van tirar la façana i s'ho van carregar tot. Amb una paraula s'ho van carregar. Exacte, i fa pena que aquestes obres arquitectòniques que teníem a la ciutat de Barcelona, doncs que s'hagin perdut. És veritat que potser no tenia cap sentit posar-la enmig de la Rambla del Raval, però bueno, si més no, conservar-la. Sí, perquè veritablement això és una cosa modernista molt interessant. És molt, la farmàcia era molt maca. Doncs bé, almenys en aquests moments el que sí que tenim és que al mig d'aquest Raval, que cada vegada és més multicultural, però en cultura catalana queda poquíssima, sí que tenim un representant fantàstic del país, com són els germans Ferrer, amb aquesta botiga de Marx. Moltes gràcies. Doncs gràcies, sou benvinguts i quan vulgueu. I aquí estem.